Hola, soc Rocío i avui vos vaig a parlar del llibre Menjar toca. Vaig a fer-li preguntes a Pasqual. Per què vas decidir escriure un llibre sobre l'alimentació saludable? Hola, Rocío. Bé, tampoc va ser una decisió només meua, va ser una decisió editorial. Teníem un personatge, que és el senyor Cantalombardi, que sap de molts temes, i un dels temes importants a tractar és l'alimentació. Volíem poder explicar a través d'aquest personatge com pot ser una alimentació saludable als xiquets i a les xiquetes. Quant de temps t'ha costat escriure el llibre? Bé, Rocío, el llibre no és molt llarg, és xicotet, però en canvi sí que m'ha costat de fer, perquè el tema de conèixer bé els que són els recursos de l'alimentació saludable porta un temps d'estudi, de documentar-se, de veure com poder explicar això als xiquets i a les xiquetes. I en aquest sentit va ser un poc més laboriós. També he comptat amb l'assessorament de gent que sap sobre aquest tema, com Teresa Gregori, i bé, amb tot això, ja dic, és un llibre xicotet, però té la seva faena. Quan vas saber que volies ser escriptor? Quan vaig saber que volia ser escriptor, Rocío? És una bona pregunta. No ho sé. Jo crec que tenia la teva edat, més o menys, i a mi m'agradava molt llegir. Llegia tots els llibres de Salgari, de Stevenson, de Mark Twain, aventures que m'agradaven moltíssim, que em feien tindre, no sé, viatjar a llocs inexplorats, aventures extraordinàries. I vaig pensar si jo podria ser capaç d'escriure una cosa així, de tindre també la capacitat de contar alguna aventura extraordinària. I un poc ahir va néixer la meva vocació per escriure. Creus que som els xiquets els que menges malament? Si sou els xiquets els que mengen més malament, no t'ho sabria dir. Jo crec que tampoc es tracta de dir si un menja malament o no, sinó què podem fer perquè tots mengem una miqueta millor. I sí que n'hi ha uns hàbits que són més saludables per a menjar, per a tindre una alimentació més saludable. Moltes vegades el xiquet té els referents de l'escola, però també és de sa casa. I llavors, quan es tracta de parlar de l'alimentació, es fixa molt en com mengen els seus pares i quins són els hàbits que fan servir a casa. Moltes vegades les persones ara han canviat un poc els hàbits alimentaris, un poc per ignorància, un poc per pressa. A vegades no fem les coses del tot bé. Mengem segurament massa aliments processats i que tenen uns sucres afegits, que tenen greixos de baixa qualitat, i aquest llibre el que volia era poder explicar no només als xiquets i a les xiquetes, sinó que també a través vostre pugui servir com a un instrument per a que tota la família tinga hàbits més saludables per a menjar. De tots els consells que ens dona el senyor Cantalombardi en el llibre, quin creus que és el més important? Jo crec que el més important del que conta Cantalombardi és que en l'alimentació tant és important o és més important la qualitat dels aliments que la quantitat. Fins i tot una persona que menja molt no vol dir que pugui estar sana, sinó que tenint una alimentació de bona qualitat és quan pot estar molt millor. I una altra de les coses que ens aporta Cantalombardi és que ell fa de l'alimentació una cosa divertida. El fet d'alimentar-nos no té per què ser avorrit. Fer una ensalada o un plat de verdura amb molts ingredients diferents, amb molts colors, amanit amb un bon oli, tot això pot ser molt divertit. És el que he volgut també jo en el llibre aportar, el fet de dir, bé, ens hem d'alimentar, però això no és un drama, això és una experiència molt saludable. M'alegre molt d'haver-te conegut i el teu llibre m'agrada molt. Adéu. Moltíssimes gràcies, Rocío. Jo també estic encantada d'haver-te conegut i vull fer-te una pregunta. Tu menges saludable, però d'una manera saludable? Sí, perquè vas menjar una ensalada. Una ensalada, això està molt bé. Recordeu-ho tots, n'hi ha que menjar d'una manera saludable.
Adéu.